manual, presenta 300.000 euros, eh? No 300.000 euros. 300.000 euros és el que ha costat el rescat de l'Egipte. Bé, doncs en primer lloc, gràcies Anna, gràcies David, gràcies Maria per estar avui aquí amb nosaltres, acompanyant-nos a la CUP de Tarragona, conjunt de l'esquerra independentista. Avui doncs, ens centrem en el que està passant a Tarragona, però alhora sense deixar de mirar què és el que està passant arreu dels països catalans. I concretament quan mirem a Tarragona el que veiem és que és una ciutat amb moltíssim potencial en tots els sentits, en un sentit paisatgístic, en un sentit històric, en un sentit cultural i en un sentit humà de les persones que hi vivim, que la construïm, que la gaudim i que la fem en el dia a dia i que es veu enfosquida doncs, per la gestió d'aquest govern i molt segurament per la gestió dels anteriors governs que hi ha hagut. I aquesta foscor, aquesta gestió que nosaltres denunciem, bàsicament és una manera de governar, una manera de funcionar, que està orientada a satisfer els interessos dels veritables poders fàctics d'aquesta ciutat, que són doncs, la química, i per això encara avui no tenim cap estudi del polígon sud, cap estudi ambiental del polígon sud, malgrat totes les conclusions dels successius informes del que està passant al polígon nord, i malgrat doncs, tenim precedents com són l'alcalde del Morell, que l'altre dia en les conclusions del tercer informe doncs, afirmava que tot i que és competència de la Generalitat, mentre aquesta no es faci càrrec d'aquests estudis, doncs ell continuarà duent-nos a terme al seu poble per responsabilitat. Això no passarà en aquesta ciutat, no passarà a Tarragona. Un govern orientat a satisfer els interessos de l'arquebisbat, i per això aquí determinades qüestions no es critiquen, no es qüestionen en cap cas, perquè no podem fer enfadar doncs, en aquest importantíssim poder fàctic com és l'Església, i un govern orientat a satisfer els interessos doncs, de les grans constructores o de les grans empreses, que és com es fa la gestió urbanística en aquesta ciutat, no? Vull dir, posant al servei d'aquestes doncs, elits econòmiques, ja sigui grans promotors immobiliaris, com és el senyor que hi havia darrere de Terres Cavades, avui rebatejat amb el nom de la Vall de Llorito, i que és el mateix que està darrere del pla parcial de la Godellera, o bé de grans empreses com pot ser IKEA, per a la qual doncs, li fem un pla parcial específic. I alhora, una forma de governar la ciutat orientada a mantenir a teixir i mantenir una xarxa de clientelisme que constitueix un gran mur que protegeix, doncs, que salvaguarda la tranquil·litat, la calma del Palauet, que li diem nosaltres. I alhora és una gestió fonamentada claríssimament en l'opacitat, és a dir, no deixar veure com es prenen les decisions i el servei de qui són aquestes decisions, i un govern basat en mentides. En mentides bàsicament perquè hi ha qüestions que són injustificables, que no es poden explicar, que no tenen cap mena de justificació, i per tant doncs, directament s'ha de mentir per poder explicar determinades qüestions o per deixar d'explicar-les. És per això, és per aquesta manera de governar la ciutat, que hi ha una autèntica fòbia, un autèntic pànic a tot allò que impliqui o pugui ajudar a conduir a una major transparència, per tal de veure, doncs, com deia, com s'estan prenent les decisions en aquesta ciutat i el servei de qui s'estan prenent aquestes decisions, quines converses hi ha, quins salaris, múltiples salaris es cobren, quins documents de tota mena d'expedients s'estan doncs, coent, s'estan cuinant d'esquenes no només a nosaltres, als grups municipals, sinó al conjunt de tota la ciutadania. Hi ha autèntica fòbia a la fiscalització i al control, i per això s'explica que reiteradament ens diuen que no cada vegada que plantegem que s'ha de fiscalitzar, sobretot i en primer terme, els grans contractes de serveis que hi ha en aquesta ciutat. Recordem que Fomento s'embutxaca cada any 21 milions d'euros. 21 milions d'euros són molts diners i es poden fer moltíssimes coses pel bé d'aquesta ciutat. Hi ha una autèntica fòbia a la democratització, en el sentit que en aquesta ciutat deixi d'imparar el no pateixis, jo t'ho arreglo, xato o xata, i per tant hi ha fòbia a establir criteris objectius a l'hora d'entregar subvencions, a l'hora de possibilitar que les entitats tinguin espais propis, amb qualsevol tipus de criteri objectiu, de sistematització a l'hora
de relacionar-se amb les entitats o amb el conjunt de la ciutadania és vetat, perquè això implicaria deixar de fer favors. Quan en realitat aquí el que s'hauria d'estar imposant o el que hauria d'imparar doncs és aquest criteri democratitzador. I alhora hi ha autèntica fòbia a una participació real, de manera regular, de manera normalitzada, que no siguin fets anecdòtics i superficials o falaços, i que permetin doncs, que la gent pugui prendre partit, pugui ser present en el que són la presa de decisions de qüestions importants des dels pressupostos de la ciutat fins a doncs, poder plantejar qüestions de tota mena en el plenari, fins a poder fer auditories sobre què s'està fent amb els diners de la ciutat. I és en aquest sentit que comencen a caure les màscares, comencen a caure les màscares perquè fins ara doncs, semblava que Tarragona hagués de ser un reducte de pau i tranquil·litat, i no és així, i comencen a caure les màscares i ens seguiran caient. Ens seguiran caient els propers mesos i els propers anys. Recordem que no portem ni la meitat d'aquesta legislatura, i no és casualitat que comencin a caure aquestes màscares. Hi ha tota una sèrie de fets que s'han posat amb molta força sobre la taula doncs gràcies a l'acció no només de la CUP, sinó d'altres entitats i d'altres formacions polítiques que no han volgut mirar cap a una altra banda. Estem parlant d'INIPRO, per suposat, estem parlant de tot el que implica INIPRO, tot el que amaga INIPRO i tot el que, doncs, tant de bo algun dia es facin públics, tot el que ens mostren aquests correus electrònics intercanviats darrere del grup de ciberactivistes, però no només, estem parlant també dels Jocs Mediterranis 2017 que se celebraran el 2018, que no parlem només del ridícul que això implica, sinó de com l'Ajuntament prioritza aquest esdeveniment i, per tant, pidola, exigeix finançament i el busca remou cel i terra per aconseguir aquest finançament, alhora que tenim mancances evidents de la ciutat, des d'infraestructures sanitàries o educatives fins al que és els propis barris, alguns dels quals estan profundament degradats. Parlem de la Budellera. Parlem de la Budellera i de tot el que implica aquest pla urbanístic contrari claríssimament a qualsevol tipus de desenvolupament urbanístic sostenible, i que veiem doncs, que està fet a mida perquè determinades persones s'enriqueixin a costa de trinxar la nostra ciutat. I parlem, com deia, de determinats contractes que tenim en aquest Ajuntament i que són astronòmics i que impedeixen que aquests diners vagin a parar a d'altres llocs. I que caiguin les màscares no és gratuït. Que caiguin les màscares implica unes conseqüències, implica que hi hagi una reacció per tal de mantenir aquest status quo, una reacció en forma de càstig, que passa doncs, per les vendetes habituals que pateixen algunes entitats, que els toca amb elles en tot cas explicar què passa quan deixen de ballar el compàs que dicta doncs, aquest govern de torn. Parlem d'això, però ho han d'explicar en tot cas aquestes entitats, o parlem del que estem experimentant la CUP de Tarragona en un cas concret com és doncs, aquesta vendeta política d'aprofitar una sentència profundament injusta doncs, per intentar inhabilitar un dels càrrecs que tenim la CUP a l'Ajuntament. Són càstigs, però nosaltres volem deixar clar que aquí a Tarragona, com arreu dels països catalans, nosaltres sabem que quan entrem a les institucions són camps de batalla igual que són al carrer, i que doncs, estem aquí en un territori hostil on no som benvingudes perquè venim a impugnar doncs, tot el règim que ha imperat i que és contrari, claríssimament contrari als interessos de la majoria de la població. I sobretot ens podran fer doncs, aquestes reprimendes, podran dur a terme aquestes vendetes, ens podran fins i tot fer fora d'aquestes institucions, però al final nosaltres, les càrrecs electes de la CUP, abans de ser càrrecs electes som activistes, ho érem abans de ser càrrecs electes, ho seguim sent malgrat som càrrecs electes i ho seguirem sent quan deixem de ser càrrecs electes, ja sigui perquè se'ns acaba doncs, el nostre temps, que segur que tenim limitacions de mandats, o perquè ens passin directament fora perquè doncs, en alguns llocs doncs, es fa callar a qui critica i a qui qüestiona, o directament es fa fora a qui critica i a qui qüestiona i a qui desemmascara.